Columna! Endavant! Mama cooks in Italy, mama swims in Argentina, mama's got a chungaye. My mama's works in Venezuela, mama likes Cinderella, mama's got a chungaye. I say hola, hola, hola bossa nova. I say yeah, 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 yeah. Anem a lliurar el Premi Pau Doctor que cada any reconeix l'esforç i la participació en el Carnestoltes. Aquest any comptem amb la presència del Toni Soler, comissari dels actes del tricentenari 1714-2014. M'agrada molt aquest pebrot de Linyà perquè en Dalí era de Figueres com jo i per tant el trobo molt adequat. Com que tot el mercat i totes les parades s'ho han treballat molt, aquest any el pebrot d'or és col·lectiu per tots els paradistes del Mercat de la Llibertat. Felicitats a tots!